Em dic Lourdes Pérez i soc la directora de l'Institut Hipàtia d'Alexandria, situat a Lliçà d'Amunt. L'Institut actualment fa els 4 cursos de l'ESO i estan distribuïts en 2 línies. Tot i ser un centre de complexitat B, tenim un nombre molt important d'alumnes NESE. En alguns casos pot triplicar la mitjana de Catalunya. El nostre institut es va obrir l'any 2011, enmig de tota una crisi econòmica que va frustrar bàsicament totes les expectatives que hi havia en aquell moment i que implicaven un centre de nova creació amb unes instal·lacions fora del nucli urbà que van implicar al final un centre que es va ubicar en el centre urbà i que era de forma provisional, però que fins i tot a hores d'ara estem ocupant. És un centre molt petit, amb un projecte molt gran, que implica un intens treball per part del professorat, perquè les necessitats que el centre implica suposen una inversió horària molt gran per part de tothom per poder crear una oportunitat amb aquells alumnes que estan vivint i que estan cursant els seus estudis en un centre amb molts pocs recursos. El centre, amb aquest ànim de buscar sempre l'oportunitat de millora, va buscar noves solucions a unes situacions molt concretes de necessitats. Entre aquestes solucions vam veure l'any 2015 que teníem l'oportunitat de poder treballar amb tauletes. I així ho vam fer. Ho vam fer i, a més, ho vam crear per a tots els cursos. No vam voler fer una prova pilot. Allò que en un primer moment semblava que era una bogeria, en acabar va esdevenir una oportunitat per a tothom. En el curs 2017-18, les tauletes digitals les vam poder canviar per un tema de Chromebooks. D'aquesta manera, els professors ja en aquell moment estàvem elaborant els nostres propis recursos. Fèiem servir el Moodle, però en el mateix curs que vam instal·lar les tauletes, el que va fer la Comissió TAC va ser oferir-nos la possibilitat de fer servir el G Suite com una alternativa. El claustre la va acceptar i aleshores, a partir d'aquell moment, l'entorn virtual en el que la majoria del claustre estem treballant és a través del G Suite. Ens dona l'oportunitat de poder fer les classes a través del Classroom i poder fer servir altres elements, com per exemple els sites, que ha esdevingut també l'oportunitat de ser un espai per crear el portafoli de l'alumne. En començar la situació del confinament provocat pel Covid-19, ens vam plantejar en el centre que amb aquesta incertesa havíem de mirar de simplificar els espais que en teníem ja quan estàvem tots presents i podíem acompanyar els alumnes. Per la qual cosa ja vam optar per crear un únic entorn virtual. En aquest cas es va esdevenir el que vam anomenar ja i que continua, que és el Classroom de l'Hipàtia a distància. Aquest Classroom d'Hipàtia a distància havia de tenir bàsicament 3 objectius. Per una banda, poder fer propostes de treball que permetessin a l'alumnat poder consolidar les seves competències i poder insistir en aquells continguts claus de cada curs i de cada matèria. Per una altra banda, ens ajudava i ens ajuda a racionalitzar el conjunt de les tasques, dels projectes, dels reptes plantejats per cadascun dels professors. I, a més, ens permet racionalitzar el calendari de l'alumne i compartir-lo entre tot el professorat. D'aquesta manera, amb un únic espai, el que busquem és la simplificació, la minimització de la visualització d'aquest entorn virtual d'aprenentatge de l'alumne. I amb aquesta línia d'intentar minimitzar els espais per concentrar-nos en allò que realment és important i amb l'objectiu d'evitar la dispersió de molts alumnes, les propostes que des de l'Hipàtia hem volgut fer amb el nostre alumnat ha estat propostes que tinguin un entorn d'aprenentatge significatiu i contextualitzat que, a més, permetin a l'alumne saber què estan fent, com estan fent i per què ho estan fent. L'avaluació ha estat un dels temes més polèmics des del primer moment i, en aquest sentit, el que hem volgut és donar pautes amb el professorat perquè aquesta avaluació pugui ser un acompanyament de l'alumne i que l'alumne tingui un interès per saber què està aprenent en lloc de quina nota podrà tenir al final. Sobretot, aquestes activitats que estem plantejant han d'estar, a més, contextualitzades en un marc d'aprenentatge significatiu que permetin als alumnes poder fer una reflexió metacognitiva en acabar cadascuna d'aquestes propostes. Però en tot aquest plantejament inicial que ens vam fer al principi de com estructurar i minimitzar aquest temps,
Ens vam plantejar també que una situació que molt sovint apareix d'una manera molt esbaixada, que és la situació del professorat. La situació d'excepcionalitat és evident que afecta els nostres alumnes i, a més, els hem de cuidar, els hem d'acompanyar, els hem d'atendre i hem de pensar com plantegem les activitats. Però, a més, hem de cuidar el nostre professorat, que també està ficat a dins d'aquesta situació d'excepcionalitat. I ens plantejaven aquest tema, sobretot des d'un primer moment, per una raó molt senzilla, i és que als nostres alumnes els hem d'ajudar i els hem d'acompanyar i els hem de cuidar. Però i si no cuidem amb els nostres docents, qui acompanyarà i qui cuidarà amb els nostres alumnes quan tornin a l'institut o quan hagin de fer aquest acompanyament virtual? Per tant, era un tema que no podíem deixar de banda i en tot moment el que vam voler va ser acompanyar amb el professorat des de l'equip directiu, donar-los la mà en el sentit de donar-los la confiança com a claustre i, a més, donar-los la tranquil·litat de que tothom havia de fer allò que estigués a les seves mans en funció de les seves possibilitats. El resultat en el nostre claustre ha estat espectacular i això no es pot descartar. I pensem que és bàsicament per aquesta confiança que s'ha portat amb aquests professors. En aquest marc de professionalitat i d'acompanyament als alumnes i a les seves famílies, una de les primeres tasques que ens vam plantejar va ser fer la diagnosi de la situació de l'alumnat. Així que vam crear un sistema d'indicadors que bàsicament tenia 4 fonts d'informació. Per una banda, el contacte de tots els professors amb els alumnes. Aquí el professorat esdevenia tutor en tot moment, ho fos com a tutor de l'aula o no ho fos. Per una altra banda, el contacte dels tutors sí que havia de ser personalitzat amb aquests alumnes que tenien el seu grup i amb les seves famílies. Per una altra banda, les propostes de treball ens donaven una informació no només de si l'alumne no ben fetes, sinó s'estava dient com estava responent davant de les propostes i si entenia i es contextualitzava amb aquest nou entorn virtual que se'ls havia oferit. A més, les connexions al Classroom ens donaven pistes amb aquells alumnes que són poc proactius i ens deia si s'estaven connectant o no s'estaven connectant i si teníem algun problema o alguna dificultat amb la xarxa. Això va provocar que ja abans de Setmana Santa tinguéssim una diagnosi dels alumnes que ens va donar una situació en la que teníem 3 temes a resoldre. Per una banda, un era aquell alumnat que no tenia dispositiu o connexió a internet, molt pocs, però que vam poder resoldre de seguida amb l'ajuda i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt. Per una altra banda, vam detectar aquells alumnes que requerien una atenció prioritària i immediata per part dels serveis socials i van respondre. I, a més, van detectar aquells alumnes, i això era potser la part més important per a nosaltres, que havien d'intensificar l'acció tutorial per la seva situació personal o emocional. Això ens va donar molta tranquil·litat com a claustre, per tant vam poder començar després de vacances de Setmana Santa amb un entorn de treball més concentrat i més concret, que ja havíem pactat que havíem de gestionar d'una manera molt dinàmica. Amb aquesta manera molt dinàmica implicava que les propostes havien de ser raonades i que, a més, havien d'estar contextualitzades i compartides per tot el claustre o els equips educatius, si més no, amb aquest únic entorn de treball. A més, el que vam plantejar és que els àmbits havien de fer una reflexió profunda sobre les seves competències, els seus criteris d'avaluació i el seu lliurament amb els alumnes i, a més, vam plantejar-nos un entorn de treball en el que els alumnes poguessin estar atesos amb un marc horari que anés entre les 9 del matí i les 3 de la tarda aproximadament, i la 1 de la tarda aproximadament. Amb aquest entorn compartit, que us presentaré ara, s'ofertava amb l'alumnat la possibilitat, i s'oferta a l'alumnat, la possibilitat de poder tenir uns espais, veureu que primer són espais més en blanc i en quart, en canvi, en tenim espais més compartits, on tenen més possibilitat de poder-se connectar, uns espais on poden connectar directament amb el professorat en un moment determinat, on poden, a més, resoldre els seus dubtes o poden participar simplement a l'hora de poder veure videotutorials dels professors en directe en videoconferències. Per una altra banda,
el que sí que ens vam plantejar és que aquests treballs que lliuràvem als alumnes havien d'estar contextualitzats en un espai determinat i que no podíem lliurar totes les tasques alhora perquè no tothom els alumnes en tenien la mateixa autonomia. Amb la qual cosa, el que sí que vam pactar va ser la manera de poder lliurar cadascun les seves tasques com amb un màxim de 2 tasques o de 2 plantejaments o 2 propostes d'activitats diàries i de forma setmanal, a ser possible. Aquesta atenció, de nou, amb els alumnes, havia de tenir molt present l'atenció del professorat i, per tant, quan vam consensuar el seu horari, el que vam tenir molt present era que fos un horari en el que el professor prioritzés les seves necessitats personals del moment en què estem vivint. Per tant, nosaltres també vam prioritzar aquelles reduccions horàries dels professors que tenen aquestes reduccions, vam prioritzar, per una altra banda, aquells alumnes, aquells professors, perdoneu, que a més tenien fills a càrrec o familiars a càrrec, i a més vam prioritzar també aquelles persones que mostressin una necessitat específica. De tal forma que l'horari d'atenció a l'alumnat havia d'estar consensuat abans de Setmana Santa i quan vam tornar tothom es va sentir còmode i, per tant, la resposta del claustre ha estat una resposta molt positiva. Què fem i què ens plantejaven? El que ens van plantejar és que aquesta comunicació que estaven donant des del claustre, això que teníem tan ben muntat i que teníem tan ben organitzat, el que ens hi vam trobar era que havíem començat a explicar-lo a professors, alumnes i a famílies, però el que no teníem gaire clar era si aquesta informació que nosaltres havíem compartit i que havíem explicat a tothom, realment tothom era conscient i coneixedor del que estava passant. Per tant, una de les coses que vam fer va ser elaborar un pòster en el que vam intentar ensenyar i demostrar a la comunitat educativa quines eren les distribucions que estaven treballant i què és el que estaven fent. Per tant, vam pensar que tot allò que havíem anat reflexionant havia d'estar fet de la manera més sintètica possible. D'aquesta manera, en aquest pòster, el que vam explicar és què és l'IPATI a distància, com treballem des de l'IPATI a distància, com avaluarem allò que els alumnes estan fent i que estan en contacte amb els professors, però 2 aspectes per nosaltres molt importants. Com ens comuniquem amb les famílies i com ens comuniquem amb els alumnes. Això per nosaltres era fonamental. I per una altra banda, el que vam fer també va ser potenciar i dinamitzar les xarxes, que són bàsicament les de la revista de l'Hipàtia, un Instagram que vam fer de nou, el Twitter del centre i el canal de YouTube. Per altra banda, el que també vam veure era que hi havia aspectes que la comunitat educativa havia de tenir molt present i era com els atenem. El que el centre ha fet és crear uns espais horaris dins d'aquest horari que se li ha donat als alumnes en el que hi hagi una atenció amb cita prèvia per part de la psicopedagoga del centre, a més, un servei de mediació i, a més, l'atenció de l'equip directiu amb les famílies sempre quan ho necessitin. Per una altra banda, es va despertar també la necessitat de la coordinació de serveis educatius i la comunitat educativa havia de ser coneixedora. Per tant, tot el que era la coordinació amb Ajuntament, amb l'EAP, amb serveis socials, s'ha mantingut i s'ha establert amb aquest horari. La coordinació amb el claustre, que ja us he comentat, va ser un element fonamental, però també hi havia altres elements que havien de tenir molt presents. Per una banda, l'assemblea de delegats. Els nostres alumnes són els motors del centre i els delegats havien de tenir aquest sentiment de pertinença i aquest sentiment de poder participar dins de la dinàmica del centre. Per tant, l'assemblea de delegats s'ha convertit o ha continuat sent aquest motor de connexió entre el professorat, l'alumne i la resta de la comunitat educativa. L'AMPA ha estat al nostre costat des del primer moment i amb aquestes iniciatives o amb les decisions que hem de prendre sempre ens dona tot el suport i ha mantingut aquest suport amb tot l'ànima. I això és molt important per a nosaltres i per al centre i per a la vida del centre. A més, no hem d'oblidar les activitats extraescolars, allò que pensaven que havien de donat com a perdut i que tenia molta vida en el centre, com era el teatre, com el dibuix manga, entre d'altres aspectes, els propis alumnes van decidir que volien mantenir-lo i els docents o les persones externes al centre que han volgut fer-ho s'han mantingut i, a més, l'han impulsat.
Això el que implica sobretot és un altre dels punts importantíssims del centre, i és que el centre no només està gestionat com una plataforma que impliqui un seguit d'activitats per a l'alumnat, sinó que ha de donar vida, ha de connectar amb l'alumnat i ha de permetre poder tenir aquestes connexions de comunicació. Això, tot aquest nou escenari, implica, a més, un nou escenari virtual i diferent al que tenim sempre. I això ens ha provocat diferents situacions que vam intentar compartir amb les famílies i amb l'alumnat. Com fem servir un correu electrònic? L'àmbit lingüístic va dissenyar apps vestides recordatòries de com ens hem d'adreçar. És un nou sistema de comunicació al que no estem acostumats, però a més, el respecte a les hores i als nivells de cortesia que a més hem de tenir quan nosaltres fem la relació amb els altres. A més, recordem que les videoconferències que es plantegen no són obligatòries, són per resoldre dubtes, per tenir trobades, mirem de buscar-les i mirem de potenciar-les i mirem d'aprofitar-les. I a més, un altre dels aspectes que des del primer moment hem donat un impuls molt important i que hem intentat ajudar a les famílies en aquest sentit és les rutines i els hàbits saludables que cadascun de nosaltres hem de tenir per poder sobreviure amb aquesta situació de confinament que estem vivint a hores d'ara. L'altre aspecte que es van plantejar era com hem de fer per mantenir viu aquest ànim o aquest impuls del centre. Aleshores, el que ens hem proposat com a centre és tenir i mantenir vida aquests espais compartits. El primer espai compartit que podem tenir i que podem aprofitar, per exemple, va ser l'espai de Sant Jordi. L'espai de Sant Jordi, per nosaltres com a institut i com a centre, és un espai importantíssim, és la festa per excel·lència de l'institut i és una festa en la que es comparteixen aquells valors més importants, aquelles situacions en les que els alumnes han pogut distribuir o han pogut crear els seus propis productes. Com a plantejament inicial vam fer un programa del Sant Jordi confinat del 2020, que va implicar un seguit d'activitats prèvies fetes el dilluns, el dimarts i el dimecres abans de Sant Jordi, que suposaven un seguit de reptes en què les famílies podien participar. Vam aprofitar aquest esdeveniment per crear un Instagram que era de nova creació per a nosaltres i que ens permetia tenir una situació de contacte nou, i durant aquella setmana dels reptes, en les que no tothom va participar, però que la gent va crear una relació molt important més enllà de la purament escolar, vam tenir 800 visites en els diferents productes que s'havien plantejat i en menys d'una setmana 200 persones, la gran majoria, la immensa majoria, eren persones del propi centre que s'havien ajuntat amb aquest Instagram. Això ens donava una pista de les necessitats que tenen els nostres alumnes i les seves famílies de poder tenir un contacte més enllà del que poden ser les rutines de classe. Cada dia anàvem enviant els diferents productes que els alumnes, fonamentalment els professors, les famílies, havien anat desenvolupant. I per acabar el dia de Sant Jordi, tot això va quedar en un únic document que les famílies van rebre com a cloenda amb una cançó col·lectiva que van participar. Tothom. És en aquest sentit el que entenem que és important i que entenem que ha de crear aquesta vida i aquesta dinàmica de centre. Una dinàmica que ens ha de fer pensar que en aquestes xarxes les podem aprofitar com unes xarxes de compartiment, amb unes xarxes en les que la comunicació sigui fonamental i en què els valors compartits i la visió del nostre centre siguin aspectes que no haguem de deixar de banda, que no podem perdre, i mirar de projectar en la distància l'acompanyament amb una comunicació fluida amb tota la comunitat educativa que cada dia ha d'estar més viva. Gràcies.